Perdre la paraula. Bé, nosaltres també, per nosaltres també hi ha tot un conflicte, diguéssim, pel que fa a la categoria i al mot terrorisme. L'hem intentat buscar la definició per veure si podíem compartir algun element central. S'utilitza per definir un tipus d'utilització de la violència de manera sistemàtica i sovint indiscriminada per aconseguir objectius polítics, condicionar el comportament de la societat civil o aclarir comptes per decisions preses irreversibles. Clar, el primer problema en què es troben doncs, els organismes supranacionals quan han de parlar de terrorisme, alguns com els que citen, fins i tot doncs, la Unió Europea, és la dificultat per trobar una definició per la paraula, en tant que els diferents estats, amb les diferents problemàtiques polítiques o fins i tot armades al si dels seus propis estats, no es posen d'acord amb el terme terrorisme. Si el terme terrorisme vol dir vulnerar els drets humans sistemàticament, doncs segurament Turquia no hauria de poder formar part de la Unió Europea. En canvi, si terrorisme només prové, només es pot aplicar a grups que utilitzen la violència efectivament però que no són estats, llavors estem tenint una descripció molt tangencial del que és el terme terrorisme. Nosaltres trobem que és problemàtic intentar fer categories molt àmplies i generalment quan es fan categories molt àmplies és perquè es vol passar bou per bèstia grossa. Per tant, entenem que no hi ha consens sobre què entenem per terrorisme. No entre vostès, senyors de Ciutadans, escolti'm, no entre vostès, bueno, si volen, si no, no, estan obligats, no entre vostès, senyors de Ciutadans i nosaltres, que és evident que hi ha diferències abismals al que seria l'acunyament d'aquest terme. Sinó més enllà. És a dir, jo crec que no ens podríem posar d'acord ni tots els representants que estem avui al plenari. I per això, tot i que les víctimes de l'11M mereixen i tingui-ho per segur tot el nostre respecte i el més gran dels nostres desprecis als seus botxins, avui no votarem a favor d'encalçar un concepte que massa sovint s'ha posat al servei del pensament hegemònic. Perquè si parlem de terrorisme, parlem-ne. Nosaltres, com algunes de les cites que han fet els representants dels grups d'iniciativa d'Esquerra Republicana, encunyem d'altres mots que entenem que també són interessants de parlar. Per exemple, ens agradaria un dia contra el terrorisme d'Estat. No en genèric, sinó perquè el nostre estat, l'estat espanyol, d'aquest terrorisme n'en té ni força. Aquell nostre estat, qui va ser condemnat a Estrasburg per no investigar les tortures del 92. Aquell que té CIES i moren persones que estan recluïdes i no s'investiga. Aquell que no depuren responsabilitats entre els agents qui cometen abusos, en el cas, per exemple, d'Andrés Benítez, una memòria per ell. Podríem parlar de terrorisme d'estat en altres contextos on només es parla de l'altre terrorisme, per exemple, Colòmbia, que fa dos plens ens omplíem la boca i des de que ha començat l'any 2017 han mort assassinats quatre líders sindicals, evidentment doncs, per paramilitars, amb connivència amb l'estat colombià. Per tant, aquí parlaríem de terrorisme d'estat i tot i que les FARC estan desarmades, l'estat continua assassinant allò compartint per aconseguir objectius polítics, etc. El terrorisme racista institucional, el que deixa que milers de persones, perquè és sistemàtic, milers de persones morin en l'intent de travessar la tanca Ceuta i Melilla o totes aquelles doncs, que moren a l'estret i ja no poden ni trepitjar la terra de l'estat espanyol. Terrorisme masclista, el que més mata i amb diferència, i vostès no l'esmenten, entenc que com més definició doncs, més s'encursetava. És el més sigilós, el que menys es pot pronunciar, el que més vegades s'amaga sota subterfugis de titulars periodístics on diuen que la dona ha mort o que hi ha denúncies falses, intenten equiparar el que és una autèntica massacre, el que és un autèntic feminicidi sistemàtic, com si no hi hagués també al darrere una ideologia dominant que orquestra el feminicidi, per què no? I és l'heteropatriarcat, és així. O el terrorisme econòmic, nosaltres parlem de terrorisme econòmic també, els Inditex de Bangladesh o Mercadona quan assetja els seus treballadors o quan es deslocalitzen empreses a Romania i Polònia tot i tenir beneficis i es deixen al carrer centenars de famílies o quan es puja el preu dels subministraments just quan fa més fred l'any. Per nosaltres això és terrorisme patronal. O quan es fa gent doncs, fora a casa de les seves persones perquè no han volgut fer front als pagaments, deixi-m'ho dir. El capitalisme, per nosaltres, com a sistema econòmic, és bàsicament un crim organitzat. És terrorisme patronal. Segurament, doncs, com veu, que també entra en aquesta qualificació, no ens posarem d'acord. No estem d'acord en les grans etiquetes i menys en la definició d'aquesta. Ens interessa més el debat polític, sossegat, ponderat, rigorós i concret, amb antecedents històrics, antropològics, geogràfics, no les grans etiquetes que ens ajuden a fer grans croades. Ens sap greu, però no pensem que el món estigui dividit en bad i good guys, sinó interessos i mecanismes que es posen al servei d'aquests mateixos interessos. Per què terrorisme i Erdogan quan bombardeja civils? Per què no Aràbia Saudí? Per què no condemnar el terrorisme d'estat que es va patir Euskal Herria durant moltíssims anys i que encara doncs, no s'ha pogut subsanar aquest conflicte polític que ha causat tant de dolor? Per què l'Assa i Zabala no i terrorisme sí?
En nom de la lluita contra el terrorisme s'han fet autèntiques atrocitats a Afganistan, Iraq, Palestina, País Basc, també Catalunya, perquè totes i cadascuna de les paraules, tots els conceptes que hom empunya serveixen a una idea, i això no ho podem obviar. I la idea a la que vostès serveixen a nosaltres no ens convenç, ni gens ni mica.